Bé, bàsicament la vida després de la mort actualment no és possible per la rapidesa que queden instaurats el que són els processos degeneratius del cadàver després de la mort. O sigui, la mort té diverses fases, no? Hi havia una primera fase que anomenaríem de mort incipient o agònica, en la qual l'individu comença ja a tenir una reducció bastant dràstica de les funcions vitals, la respiració és pràcticament imperceptible, també el que seria el batec cardíac o les funcions cardiorespiratòries, però que encara hi ha una vida de l'individu. A partir d'aquí entraríem ja en processos del que seria ja la mort més intermitja, en la qual hi ha una aturada de les funcions vitals, però que es pot, podem dir, revertir mitjançant les tecnologies actuals de massatge cardíac o tècniques que hi ha que podem fer que aquestes funcions tornin a funcionar correctament. I després ja entraríem en les fases de mort absoluta, que és quan ja s'aturen tota activitat biològica i ja és irreversible, ni a través de desfibrilació ni massatge cardíac, l'individu ja no es pot recuperar. Llavors, a partir d'aquí, molt aviat, comencen ja a instaurar-se els principals processos de degradació de l'organisme, però el més important de tots pràcticament seria la degradació del sistema nerviós central, que bàsicament l'encèfal a partir dels 5 minuts, que ja es queda sense aport sanguini, i no hi ha cap manera de tornar-lo, es degrada tota l'estructura anatòmica i histològica i no hi ha manera de tornar-lo a revertir. I a més també hi hauria tota una sèrie de processos que es van instaurant paulatinament, alguns de coneguts, el rigor mortis, les livideses cadavèriques, l'acidificació del cadàver, que fan que aquell cadàver en molt poc temps hi hagi una destrucció de teixits tissular que fan que pràcticament sí que hi ha alguns teixits que poden sobreviure durant dies, inclús després de la mort, però el que serien els teixits funcionals més importants, com el sistema nerviós central, renal, cardíac i tal, en relatives poques hores post-mortem ja són irrecuperables. Sí, el que seria la reconstrucció d'un cadàver a partir de trossos o de segments d'altres cadàvers porta a més altres problemes incorporats al que acabem de dir, o sigui que els cadàvers dels quals s'utilitzaria per muntar aquest hipotètic individu serien totalment ja, o s'haurien de poder aconseguir molt poc després de la mort. En el moment que es certifica la mort, automàticament ja aconseguir els segments de cadàver per ensamblar-los i formant entre individu, i a més a partir d'aquí ni que es pogués portar un ensamblatge d'algunes parts concretes, com extremitats, etc., sempre ens quedaria l'inconvenient del sistema nerviós central. Que el sistema nerviós central, a part que, com hem dit, es degrada molt ràpidament, un altre inconvenient que té és que l'encèfal avui en dia, en el moment que el treus del crani, ja pateix una destrucció total pràcticament de tot el que seria la seva estructura anatòmica, histològica, connexions neuronals, amb el qual el fa totalment inviable. O sigui, és totalment impossible poder treure l'encèfal d'un cadàver i tornar-lo a implantar en una altra persona i que allò continuï, perquè en el moment de treure'l, l'encèfal està en unes condicions pràcticament d'ingravidesa dintre del crani que permeten la seva estructura, que la mantingui, permeten les connexions neuronals, i aquestes condicions d'ingravidesa es trenquen en el moment que tu treus aquell encèfal del crani, perquè ja comença a actuar la gravetat i només l'acció de la gravetat, aquest òrgan ja queda pràcticament inservible. Llavors, a partir d'aquí, s'haurien d'inventar tècniques, com per exemple la injecció de material conservant de l'encèfal, com es fa, per exemple, per estudiar l'encèfal en animals, que es fan perfusions de substàncies conservadores, però el problema és que són in vivo. És a dir, que tu has de fer la perfusió quan l'individu encara està viu, a nivell sanguini, que allò pugui circular pel sistema circulatori i d'aquesta forma, a nivell de l'encèfal, el pugui fixar una miqueta en viu, treballant. La diferència està en que aquestes són solucions fixadores, és a dir, que fixen les proteïnes, t'aturen el funcionament cerebral, però també aquell encèfal ja queda inservible. Llavors estaríem parlant de material conservador, algun tipus de substància conservadora, que permetés que l'encèfal quedés conservat fins al moment de reimplantar-lo, però que sempre s'hauria d'injectar en el futur o possible donant, però quan encara estigués viu, amb el qual això crea uns problemes ètics que són totalment molt difícils de solucionar. Si es pogués solucionar aquest inconvenient, sempre tindríem l'inconvenient de què passaria amb un encèfal si tu el treus d'un individu i el poses en un altre, perquè això, clar, això no podem saber mai com reaccionaria aquell teixit. Una possibilitat, possibilitats potencials que podríem tenir és que l'encèfal es desconnectés, com si fes un reset amb un ordinador, i que quan tu el col·loquis al futur receptor d'aquell encèfal tornés a reprogramar-se, amb el qual es perdria qualsevol informació
del donant, però també el receptor, doncs clar, seria una persona que corporalment seria aquella persona, però mentalment doncs, hauria de començar de zero. O, per exemple, podria conservar, una altra possibilitat és que conservés l'estructura cerebral, les funcions cerebrals del donant, que no s'anul·lessin, sinó que aquestes es reproduïssin en el receptor, amb el qual també crearia inconvenients perquè tindries l'encèfal i la personalitat del donant en el cos del receptor, amb el qual això encara també seria doncs, èticament potser pitjor que l'altre, amb el qual crea tota una sèrie d'inconvenients del sistema nerviós central que avui en dia doncs, són incompatibles amb les nostres nocions del que seria l'ètica i la funció cerebral. Sí, tot i que, com he comentat, el que seria el mite de Frankenstein pur i dur és impossible, no? El fet d'agafar trossos de diferents cadàvers i, a més, segons indica la pel·lícula, i amb un avançat estat de descomposició, no? Van a desenterrar al cementiri. Sí que hi ha algunes tècniques actuals que una miqueta recorden aquest mite cinematogràfic, no? Per exemple, el trasplantament de parts o regions corporals, ja no d'òrgans. El trasplantament d'un òrgan no des de ser una estructura que és invisible, amb el qual no dona tant la sensació, però sí que fa molt recordar el mite de Frankenstein el trasplantament d'estructures externes com la cara, que ja s'han realitzat, o les extremitats. Per exemple, els típics trasplantaments de mans i avantbraços, inclús el fet que ja s'han fet algun de braç pràcticament complet, inclús bilateralment, a les dues parts. El que passa és que són processos que encara estan molt incipients, encara s'està començant a treballar amb ells, que generen molts problemes des del punt de vista ètic. Un trasplantament de regions té l'inconvenient o la diferència amb el trasplantament d'òrgans de que en cap moment s'allarga la vida del pacient i és molt com el trasplantament d'òrgans. El trasplantament d'òrgans sí que és vital per allargar la vida del pacient. Un trasplantament d'una cara o d'unes mans no t'allarga la vida. Inclús de vegades pot arribar a fer-te la vida pitjor de la que tenies abans. Llavors, una miqueta, es va en compte del primer principi de la medicina, que seria el primum not nocere, és a dir, abans que res no facis mal, o sigui, no facis alguna que sigui pitjor del que ja té el pacient. Llavors, clar, en aquests individus, l'inconvenient que tens tu perquè el receptor pugui acceptar al seu sistema immunitari una mà o una cara que ve d'un donant, clar, l'inconvenient que té és que has d'estar sotmès al llarg de tota la vida a un tractament d'immunosupressió brutal, que és el mateix que tenen els pacients amb trasplantament d'òrgans. Clar, tot això a la llarga pot derivar en patologies greus, es pot donar una major freqüència de patologia infecciosa, evidentment, però també neoplàsica, és a dir, pots desenvolupar més tumors, perquè molts dels tumors estan molt controlats pel sistema immunitari, i si tu el sistema immunitari el rebaixes, doncs lògicament tens més risc. Es poden produir lesions al ronyó, les teràpies són molt agressives i el ronyó es pot degradar. Pots tenir altres problemes tipus diabetis i tot pot venir de la medicació, amb el qual sí que et poden facilitar en un moment un problema estètic, com pugui ser el trasplantament d'una cara, o inclús funcional, com pugui ser el de la mà, perquè el trasplantament de la mà, els avantatges que et dona és que, a part que estèticament queda millor una mà trasplantada que una pròtesi manual, doncs una miqueta les funcions que pot arribar a fer la mà amb el temps s'han vist que són una mica millors que les pròtesis. Per això, clar, només es fan trasplantaments de regions en aquelles zones on realment te dona un avantatge. Per exemple, un peu no s'ha trasplantat mai i dubto que es trasplanti perquè trasplantar un peu en principi no te dona cap més avantatge que una pròtesi de les actuals que hi ha. Llavors sí que s'ha de buscar, lògicament, trasplantaments a aquelles zones on les pròtesis encara no han assolit el nivell desitjable. De totes maneres, els inconvenients que tenen són aquests, i el debat ètic està aquí. O sigui, realment val la pena sotmetre l'individu a una teràpia molt agressiva, immunosupressora, per trasplantar una estructura que, en el nivell de la cara, no deix de ser un problema generalment bastant de tipus estètic, greu, això sí, no són problemes banals, sinó que realment són problemes greus, però és un problema estètic, o a nivell de la mà, problemes funcionals que els podem mirar de solucionar amb algun tipus de pròtesis. Llavors també sempre hi ha l'inconvenient d'aquests trasplantaments orgànics, el fet que et generen la possibilitat d'un rebuig, que en aquest cas llavors el pacient ha d'estar sotmès a una segona amputació, amb el qual això pot crear, a part dels trastorns fisiològics, trastorns de tipus psicològics d'aquest individu. També l'altre inconvenient està si l'organisme acceptarà aquella mà. O sigui, una miqueta el que són les nostres regions corporals, nosaltres les controlem a través d'una regió molt concreta de l'encèfal, que està generalment a l'hemisferi dret, que són les àrees que controlen el que anomenem l'autotopognòsia, o el que seria el reconeixement de les nostres parts corporals.
Llavors pot passar que un encèfal que no estigui ben preparat des del punt de vista psicològic no accepti una mà procedent d'un altre cadàver perquè no és la seva, amb el qual aquí poden haver-hi conflictes a nivell cerebral, que normalment aquests avui en dia se solucionen afegint una teràpia de tipus psiquiàtric i psicològic molt important, a més de la immunosupressora i a més de la fisioterapèutica. Amb el qual s'ha de valorar molt bé si realment val la pena fer aquest tipus de trasplantaments. El que sí que es veu clarament és que els pacients que els han rebut sí que en tenen moltes ganes, ells són els que realment han indicat que sí que els hi val la pena aquest tipus de riscos, com tal puguin tenir una mà humana, i això també s'ha de valorar, amb el qual avui en dia sí que s'estan fent, però amb bastanta cautela en aquest sentit. El que seria la segona gran de les tècniques que pot recordar una mica el mite de Frankenstein, més que el que seria el trasplantament de regions corporals, són ja les tècniques que avui en dia s'estan desenvolupant molt del que seria enginyeria tissular o enginyeria orgànica. És a dir, el fet que puguem, amb el temps, i avui en dia ja s'està fent, crear en un laboratori teixit humà, que després es pugui implantar en un individu, o inclús ja s'està treballant amb òrgans, amb la creació d'òrgans, que això avui en dia es fa generalment amb el treball amb cèl·lules mare, cèl·lules que tenim a l'organisme, que són pluripotencials, són cèl·lules que poden anar a formar pràcticament qualsevol teixit, que aquestes es poden treure dels embrions, normalment, llavors aquestes sí que són ja les que són pluripotencials, són cèl·lules que si les treus en fase molt incipient, aquella cèl·lula et pot anar a derivar en teixit nerviós, en teixit cardíac, en teixit muscular, formar diversos tipus de teixits. I després hi ha els adults, també tenim un tipus de cèl·lula mare, que generalment és a nivell de teixits, que llavors es pot desenvolupar amb un teixit ja concret. Ja no tenen tanta pluripotencialitat, però sí que tenen potencialitat d'una cèl·lula mare concreta, cardíaca, desenvolupar-ho d'un lloc a teixit cardíac. Llavors, una forma ho podem fer servir per reparar òrgans. Per exemple, si hi ha un infart de miocardi, col·locar aquestes cèl·lules mare que vagin a formar teixit miocàrdic nou i que vagin a reparar la lesió del cor. Per exemple, altres tècniques que s'han fet avui en dia, per exemple, aquí al clínic, va ser el trasplantament, utilitzar aquestes cèl·lules per millorar el trasplantament. Per exemple, el de tràquea, el trasplantament que es va fer, que la tràquea et dona molt de rebuig i una forma que s'ha solucionat és agafant una tràquea d'un donant, se li eliminen les cèl·lules d'aquella tràquea, només queda l'esquelet, podem dir fibrós, i a partir d'aquí tu aquella tràquea l'omples amb cèl·lules mare del receptor, amb el qual ja t'estalvies que aquella tràquea et doni cap mena de rebuig. Aquella tràquea està formada per cèl·lules del receptor i bàsicament és com si et traguessin la teva tràquea i te la tornessin a posar, amb el qual el rebuig pràcticament és zero. Però són tècniques que avui en dia també s'estan molt a les beceroles, podem dir, encara s'estan fent, tenen molts de problemes ètics, no cal dir els problemes ètics que hi ha amb tot el tema de les cèl·lules mare. Si s'obtenen d'embrions, primer s'han de tenir embrions, i a partir d'aquí la manipulació d'embrions genera molts problemes en un sector de la població molt concret, i les cèl·lules mare dels adults possiblement són les que menys problemes donen en aquest sentit, però de totes maneres encara el que seria crear òrgans grans tridimensionals encara té bastant de problemàtica, perquè tenim que un dels problemes principals que es troba quan tu crees un òrgan és el problema de la generació de vasos sanguinis. Al mateix moment que es forma l'òrgan s'han de formar els seus vasos. Això s'ha aconseguit amb làmines molt primes, d'1, 2 mil·límetres o 3, però per formar un òrgan tridimensional com el fetge, per exemple, això encara avui en dia s'està treballant, però costaria molt. Sí que es poden fer altres tipus d'òrgans que ja s'han fet, per exemple, una vesícula biliar, sí que s'ha pogut reconstruir a través de xarxes de polímers que són reabsorbibles, es fa el motllo en 3 dimensions, allò es col·loca en una placa de cultiu i allà es fan créixer cèl·lules mare. Aquestes cèl·lules van invadint tota aquesta xarxa, formen l'òrgan te l'implanten, s'absorbeix la malla que li has col·locat tridimensional, de polímers degradables, i llavors ja et queda l'òrgan i en principi el que seria la vesícula biliar inclús funcional, és un òrgan que funciona perfectament, o també s'ha pogut fer amb altres zones de l'organisme, per exemple, orelles o el nas, que són zones que sí que tu pots fer amb una placa de cultiu, un model tridimensional, també amb una xarxa de polímer, que allà li col·loca cèl·lules mare del mateix individu, allò et fa la forma de l'orella o la forma del nas, allò ho pots implantar, rebuig zero, perquè estàs col·locant les teves pròpies cèl·lules, i a partir d'aquí el que seria el model de la malla reticular tridimensional es reabsorbeix i et queda allò implantat.
En principi s'estaria treballant amb aquestes tècniques molt allunyades del mite de Frankenstein, perquè clar, no estem parlant de seccionar o buscar restes de cadàvers i muntar-los per fer un individu, que això evidentment no és possible, però que sí que una miqueta s'hi acosten o com a mínim recorden una miqueta aquest mite. Doncs com a conclusió podem dir que pel que fa al mite de Frankenstein, tal i com el planteja la pel·lícula, doncs és impossible, pel que ja hem dit, no podem nosaltres anar recollint segments de cadàvers i juntar-los per formar un individu, tota una sèrie de problemes, però sí que hi ha tota una sèrie de tècniques que permeten que aquest mite una miqueta com a mínim es recordi o es rememori en el fet que tu puguis utilitzar trossos, segments de cadàver molt concrets per ara, per implantar-los a una persona viva i facilitar-li les funcions, no tornar-li a la vida, que seria el mite de Frankenstein, però sí l'utilització de cadàvers, en aquest cas, en benefici d'una persona viva. I també estaria tot el tema de l'enginyeria tissular i orgànica que permetria, en aquest cas, la reparació d'òrgans, o sigui, el fet que tu puguis crear en un laboratori els teus òrgans i a partir d'aquí passar-los a l'individu i que pugui millorar les seves condicions de vida.